És una persona molt d'amics, molt d'amics. També és molt de la família. És una persona molt treballadora, molt persistent. És molt tenaç, molt, exageradament, tenaç. Molt fidel als seus companys, per tant, això també ho transmet. Per tant, la gent que treballa al seu costat la segueix, o sigui, des de sempre. Era un dels jefes del vestidor, perquè ja de petit ja tenia tots de mando, que en diuen. Doncs era un tio de feixis, vull dir, s'abraçava tothom, s'abraça tothom, salta avall, es belluga, entra, surt, vull dir, és el seu caràcter. Gran amic, divertidíssim i, a més, molt treballador. És dels que conserva els amics de tota la vida. Y discutimos de política, donde tenemos ideas muy diferentes, pero lo más interesante es que él la sabe argumentar y sabe respetar las opiniones de los demás. Per lo poc que el conec, crec que és una persona amb la qual podrem arribar a acords i podrem parlar. Sap delegar perquè confia, escolleix la gent amb què ha de confiar i delega absolutament, amb la qual treu el millor de cada persona. Una de les coses que sempre m'ha fascinat del Víctor és la seva capacitat estratègica de veure les coses molt abans del seu temps. He's super honest, he's very customer oriented, he's a great leader, and at the end of the day he manages his priorities in the best way for all of us. I sobretot, com és capaç d'implementar i executar els projectes. Però ell aconsegueix sempre el que es proposa, i això per mi sempre m'ha impactat molt. Jo penso que el Víctor professionalment ha triomfat tant que si s'ha emparrat amb això, vull dir, ho aconseguirà, eh? Hola, sóc en Víctor Font. Portem junts al Barça el futur que es mereix.